N'estic fins la petxina d'aquest món tan ideal de Disney. Sí, a mi em prometien un món ideal i ara no em donen ni l'aire. Doncs a mi sí que em toca i no és pas millor. Ens venen a colonitzar i va i ve una presó a tontejar amb mi. Quins collons! No param de tocar la gaita. Bueno, almenys tu decideixes amb quin faixar-te. A mi m'han fet escollir entre els hereus de cada regne i jo l'únic que vull és menjar-me una petxina. I de petxines n'hi ha moltes, no pateixis. Totes pensem el mateix, podríem ajuntar les nostres forces i crear un sindicat de princeses! Sí! Mireu, a veure què us sembla el nom. Sindicat de princeses indignades amb Disney. Ei. Un moment. Hauríem de començar a queixar-nos des de dalt. I si anem directament a parlar amb el senyor Walt Disney? Però com ho voleu fer si aquest senyor està congelat? Separeu els assecadors, que l'anem a buscar! ¡Hola a todos! ¡Soy yo, Mickey Mouse! Oye, ¿queréis entrar en mi casa? Pues muy bien, ¡vamos allá! ¡Casi se me olvida! Para que la casa aparezca, tenemos que decir las palabras mágicas Misca, Musca, Mickey Mouse. Repetidlo conmigo. Misca, Musca, Mickey Mouse.